L'Escolania de Montserrat va celebrar el diumenge 9 de març l'anual jornada de portes obertes, destinada a nens d'entre 6 i 8 anys i a les seves famílies. En total, enguany hi han assistit 22 famílies interessades a conèixer el que l'Escolania pot oferir als seus fills. Durant la jornada, els mateixos escolans van ser els encarregats de guiar les famílies per les instal·lacions, mentre els explicaven la seva experiència. En aquest sentit, les famílies van conèixer com és el dia a dia d'un escolar i de l'equip que en forma part, i com és el pas per l'Escolania de Montserrat. Nosaltres sempre diem que estar a l'Escolania és una oportunitat per un noi, perquè un noi que estudia aquí amb nosaltres doncs, no només té un ensenyament de qualitat, amb unes classes que tenen una ràtio molt petita, sinó que també que estan en un context únic, no?, que és Montserrat, i del qual aprofitem també servir-nos-en, no?, per les classes i per l'ensenyament. Després també té l'oportunitat de cantar molt i de fer molta música en viu i en directe aquí a Montserrat, perquè el cor canta més de 400 vegades a l'any, però també de conèixer altres llocs, perquè fem sempre uns 10, 12, 14 concerts fora de Montserrat durant l'any, i en veritat doncs, és una experiència única. Tanmateix, des del centre remarquen que qualsevol moment és bo perquè les famílies interessades contactin amb l'Escolania per conèixer la realitat de l'escola. No tots els candidats que tenim han vingut a la jornada de portes obertes, perquè tot l'any, en veritat, és un bon moment per demanar informació i a vegades hi ha gent doncs, que en altres moments de l'any han vingut, però sí que és veritat que avui és com un dia en el que en concentrem moltes i ja tenim doncs, una organització establerta per ensenyar-los l'Escolania i per explicar-los el nostre projecte. Concretament, la jornada de portes obertes està pensada per als alumnes que actualment cursen entre primer i tercer de primària, amb l'objectiu d'oferir-los un seguiment i una orientació musical que els pot ajudar en el moment en què triïn formar part de la família de l'Escolania.